El govern municipal espera que la segona fase de les obres dels laterals de l'autopista es pugui licitar abans que acabi el mandat. Aquesta setmana el projecte ha centrat bona part de l'actualitat informativa un cop nomenat el convergent Ferran Falcó com a secretari de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. Dimarts es va fer la primera trobada entre el nou secretari de Territori i l'executiu local per parlar dels diferents temes d'urbanisme que estan implicats en la ciutat. Abans que la Generalitat iniciï les obres de la segona fase dels laterals de la C31, al seu pas per Sant Crist, s'ha de reallotjar una trentena de veïns afectats pel vial. El nou secretari de Territori i Sostenibilitat defensa que és l'Ajuntament qui ha de treballar en les expropiacions i que per fer-les possibles s'ha de donar una empenta al projecte residencial de l'Estrella. Estic segur que avançarem. Els tindrem construït aquests 4 anys? No. Però podem avançar, perquè hi ha un pla de treball definit, hi ha un full de ruta que preveu com fer els primers reallotjaments de les persones que s'han de reallotjar, però tota aquesta és una feina que està estudiada i que s'ha de posar en pràctica. Què podem fer? Millorar la interlocució. El govern de Badalona veu molt difícil que les excavadores entrin a Sant Crist durant el mandat, però espera que les obres es puguin licitar en aquests 4 anys. És per això que reclama la Generalitat millores urgents a la zona, ja que l'espera per a la construcció dels laterals ha degradat molt l'espai. És un tram degradat, insultantment degradat fins i tot, i que requereix actuacions de neteja, de manteniment, d'endreça mínima, perquè allà hi ha uns veïns que no tenen cap culpa de que les administracions no hagin estat capaces fins ara de desbloquejar aquest tema. Mentre no arribi aquesta segona fase, les màquines treballaran a partir del mes de març en el primer tram entre l'Avinguda President Companys i Coll i Pujol. Les obres podrien estar enllestides abans d'acabar aquest any. Aquesta primera trobada entre el govern i el nou secretari general de Territori ha servit també per posar sobre la taula la necessitat de debatre sobre el futur d'aquesta via, de la C31. Així és, tant Generalitat com Ajuntament defensen que més enllà de la construcció dels laterals s'ha d'estudiar el futur de l'autopista, una via que divideix la ciutat en dos i que tant Ferran Falcó com Oriol Lladó creuen que s'ha de revisar per veure la viabilitat de soterrar-la, pacificar-la o permeabilitzar-la. Una revisió que per al govern hauria d'implicar una forta inversió en el barri de Sant Crist, que fa dècades que espera un projecte que no acaba d'arribar. Els veïns són els principals afectats. Què en pensen de tot això? Aquesta setmana hem volgut passejar amb els veïns de Sant Crist per la zona del lateral per conèixer de primera mà quina és la seva situació. Ens han explicat que se senten marginats i que creuen que les administracions locals han deixat que aquesta part del barri es degradi, no per manca de diners, diuen, sinó per manca de voluntat política. Tot i això, esperen que aquest cop l'anunci del projecte sigui una realitat el més aviat possible. La Montse Martínez, veïna de Sant Crist i membre de l'Associació de Veïns del Barri i de la plataforma Sant Crist també existeix, considera que el barri es va marginar des de la construcció de l'autopista. Martínez creu, a més, que l'actual degradació de la zona dels laterals ha vingut donada per les afectacions. Amb una total degradació i marginació, perquè en el moment que n'hi ha una zona del barri que no s'arregla, veureu que això està tercermundista, o sigui, a mi em fa vergonya que aquesta zona formi part de Badalona. Per a molts, passejar pel lateral de l'autopista al seu pas per Sant Crist és com estar fora de Badalona. Hi ha moltes cases tapiades, d'altres d'ocupades i alguns solars buits als quals no se'ls ha donat ús. Que això es desencalli d'una vegada, que dignifiquin la zona, que mentre no es faci el lateral, que facin un carrer digne. Els veïns lamenten que el pas dels anys hagi fet perdre també l'empenta que les reivindicacions tenien en el seu inici.